Sant Andreu de la Barca, província de Barcelona, comarca Baix Llobregat, població 27.569 habitants. Destacat, situada en unes terres fèrtils a la riba dreta del Llobregat i envoltada pel massís de l'Ordal, Sant Andreu de la Barca és segurament una de les viles més petites quant a extensió. Però d'una gran riquesa paisatgística. El bosc i les zones naturals ocupen 1/3 de la seva superfície i l'oferta d'itineraris per fer excursions a peu o en bicicleta és àmplia i plaent per al visitant. De la mateixa manera que ho és un passeig pel seu nucli antic, on descobrim joies arquitectòniques modernistes com Can del Forn. Festa Major sobre finals d'agost, principis de setembre.